Bé, anem a fer un no vull pagar. La campanya continua, evidentment, i ara el que anem a entregar a Abertis és la llei de supressió dels peatges a les autopistes amortitzades, perquè d'una vegada per totes, en la propera legislatura, acabem amb aquesta injustícia que representen els peatges. Hola. Diria que no ho pagarem, el peatge. Vale, vale. Bon dia, hem estat ara passant per un peatge, fent un no vull pagar. Ja sabem vostès que aquesta campanya ja fa més d'un any que dura, i per manifestar el nostre compromís de la propera legislatura tornar a presentar la llei de supressió de peatges a les autopistes que estan amortitzades, que són totes les de Catalunya, perquè ja s'ha pagat 20, 30, 40, 50 vegades el que en el seu moment va ser l'adjudicació, que vol dir el cost de la construcció, el manteniment i el benefici empresarial. En una empresa que té un pràctic monopoli, que depèn de la Caixa, i que el que fa és col·locar els diversos consellers, quan deixen de ser en el seu Consell d'Administració, aquells mateixos que han donat pròrrogues, que per altra banda té uns beneficis d'un 85-90% de la facturació, que ha tingut uns beneficis de 1.000 milions d'euros, només en un any, que és els 700 quilòmetres d'autopistes que n'hi ha a Catalunya, el mateix benefici que s'ha tingut pels concessionaris de 7.000 quilòmetres d'autopistes que n'hi ha a França, i que, a més, aquests beneficis és després de pagar els costos. Per tant, els costos de manteniment els costa un 10-15% d'allò que cobren, incloent entre els costos els 2 milions d'euros anuals que el senyor Salvador Alemany, principal assessor econòmic d'en Artur Mas, s'hi ha posat a si mateix com a retribució per tenir aquesta empresa, que el que fa és gravar l'economia productiva, fer més cars els productes catalans, fer menys competitives les empreses i treure els diners de la butxaca dels ciutadans. També el que farem serà reclamar l'anul·lació de les multes il·legals que s'estan imposant. No hi ha cap multa per no pagar una factura privada d'una empresa privada. I que sabem, la Caixa encara no ha fet un cop d'estat i encara no s'ha convertit a ella mateixa en l'autoritat pública de Catalunya. Les seves factures, les d'Abertis, les de la Caixa, són com les de qualsevol altra empresa, com de qualsevol altra que no li paguen una factura. I en tercer lloc, quan es donin de nou el teletac, tornar el teletac, perquè és inadmissible que els diputats del Parlament de Catalunya i les autoritats de la Generalitat, els contribuents, els ciutadans, no només paguin els seus peatges, sinó que a més tinguin que pagar els peatges dels polítics, perquè això ho paga algú, que són els contribuents. Tornarem a tornar els teletacs i reclamarem i demanarem també a tots els altres diputats que facin una tornada de teletacs i que, per tant, ho paguin de la seva butxaca o es neguin a pagar-ho fent no vull pagar-ho.